trucs que no coneixies per estalviar 400 euros. Ei! Si quan malgastes els diners se't queda aquesta cara... Aquests trucs t'interessen. Quan vagis amb patinet, recorda els cascos. Però no aquests. Els que protegeixen el teu cap. Pel carrer, res d'anar per la vorera. Així no poses en perill ni als vianants ni a les seves mascotes. A part d'un ensurt, t'estalviaràs els 400 euros de multa. Amb el patinet, si no te la jugues, guanyem tots i totes. Descobreix més trucs a viladecans.cat.